d'aquí a Flix a Santa Bàrbara. Passem per Vies Verdes, en aquest moment són 7:45 i una etapa més o menys de 95 quilòmetres. Doncs bueno, continuem, parròquia. I al cap de 20 minuts va caure un xàfec, però bots i barrals, I avui al matí mireu quin dia més maco que fa i que net. De moment les estic esquivant, menys una miqueta a Puigcerdà, però he esquivat totes les pluges, I mira que ha plogut, O sigui, em sento afortunat amb la sort que he tingut. Continuem, parròquia. Per l'Ebre i pista verda, via verda. A veure, diu que aquesta via són 20 quilòmetres. Doncs la seguirem. Mare, quina posada, tu. Hòstia puta. Ai, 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 ai. Joder. Hòstia, que no tiro. Ai, ai. Mare que em va parir. Ai. Si tot és així, això serà una puta merda, Joder. Joder. Bueno, hem pujat aquest tros. A veure com segueix això. Això és tot pujada, vaig amb el pinyó gran i no puc. Joder. Tota l'energia que tenia ja l'estic gastant. Oh, la mare que em va parir. La bicicleta pateix un colló. Jo també, Però que vaig molt carregat. Sortirem així per aquesta marca de punt, perquè de moment m'he descobert aquest tros. Déu meu, quina pujada, Pensava que no arribava a dalt. Bueno, ara sortirem aquí, 6 octanos, avui sí que fem 96 quilòmetres, però amb la calma. És estret, la carretera és estreta. El nuclear d'Ascó. He vist el lletrero aquí darrere, però bueno, ja ho sabeu. Home, no fot gaire gràcia viure aquí. Sí que fot un pet, mare de Déu. I ara cap on? Bueno, això és Ascó. Mira, menys mal. Sí, hòstia! Només d'impostos que cobren de la central aquesta, clar, poden tindre el carrer adoquinat i ben parit,
Collons. Bueno, a veure ara per on. Cap aquí? Doncs vinga, cap aquí. Bé, la filosofia del Comut ara la vaig entenent. Clar, ell vol que passis pels dintre els pobles, així ens ho veus i tal i qual. Avui que no tinc cap pressa, doncs vale, però hi ha vegades que has de tirar pel dret. Bé, però està bé, Clar, i està pensat per gent que fa rutes de 30, 40 quilòmetres, o menys. Però clar, per rutes de 90 o més de 100 quilòmetres has d'anar més per feina. Perquè veus, ara he pujat això i ara baixo i la carretera està baix, si tornem a empalmar amb la carretera. Bueno, he passat pel mig del poble. Ja dic que avui no hi ha pressa. Mirada guapa i llarga, He mirat aquí i són ben bé uns 18 quilòmetres de pujadeta, I l'alçada a 700 i pico. No està malament. Pues ara hem de tirar cap aquí. Bueno, el paisatge és tota la zona així. Bé, el que sí que has d'estar al tanto de que no et surti cap tractor ni cap història. I bé, la pujadeta, doncs mira, a fer-la, no hi ha una altra. Però bé, almenys el paisatge és estret i la carretera no és monòtona. Continuem. Déu-n'hi-do el vent que bufa aquí, Per això hi ha aquí dalt els molins de vent. I va a ratxes, Al mateix separat. Que està a 320 metres d'alçada, ara vindrà una baixadeta i en tinc una altra que està a 750 metres d'alçada. I ja he dit, seran uns 20 quilòmetres de pujadeta. Bueno, però bé, ara no m'he trobat ni un cotxe, ni una persona, ni un conill, algun ocellet. Aquí està això, bueno, sembla com abandonat, però bé, la carretera és guapa i el paisatge no està malament. Continuem, parròquia. A pas de tortuga. Bueno, a veure quanta estona serà això així. Continuem, parròquia. Per aquesta zona. I no he trobat, ja dic, ni un cotxe, ni una persona, ni un conill. Només algun ocellet de tant en tant. I moltes cases derruïdes. Una zona totalment despoblada, I en el seu temps van posar asfalt. O sigui que vol dir que en el seu temps devia ser, com almenys com a zona agrícola, que s'hi bellugava gent. Perquè, si no ja em diràs per què van asfaltar. Però, ja dic, és que ni Déu, Ni Déu, fot molt de vent. És inhòspit total. Aigua no hi deu haver, i és de caixa total.
pues, la gent, mica en mica, anar fotent el camp, perquè les oliveres estan deixades, o sigui, no estan cuidades. Algunes zones sí, però no sé si es pot apreciar el vent que fot, Mira, ara el tindré en un moment a favor, menys mal. Mira, aquí sí que hi ha edificació nova. Bueno, nova. Sí, hi ha un gos. Hòstia, els gossos, merda. Tot em perdé de pànica. Hola, hola guapos, bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Bueno, doncs ja hem trobat algú. Abans ho dic. I és que... l'hòstia, això. Mare em va parir. De fet, sí, hi ha un camí. Però, collons... Sí, pues me l'havia vist, Bueno. El que passa que avui t'envia ni en broma, Porto 20 quilòmetres només, Bueno, continuarem per aquest caminet. Això va per llarg. Ara continuarem una bona estona. Encara que em diu que em desvi, però ja necessito una mica d'asfalt. Arena, asfalt. Potser em portaré alguna cosa, però bueno. A veure, que no m'equivoquis. Mira, cap a la Fontarella. A la Fontarella. I tornem per pista forestal. Ja, que no m'equivoqui. No, anem bé. Que també està soltadeta. Vinga, continuem, parròquia. No sé quin tipus de raïm és, ni res de res, però bueno, les primeres vinyes. Doncs entrem a Corbera d'Ebre. Informació de primera mà, Per camí de pedres i anar fent. Bueno, d'aquí molt poc, uns 4 o 5 quilòmetres, arribaré dalt de l'últim port i mira, un tractor. I ja vindrà baixadeta.
Bueno, de fet, haig d'arribar fins allà, aquells molins allà, que té 4 o 5 quilòmetres i potser són més. I ja un cop passi allò, hi ha molta estona de baixada. Però bé, vull dir que la ruta al final és distreta, el camí és distret, et fa estar atent, perquè un cop que no hi he estat atent m'he equivocat de camí, he tingut que tornar enrere, o sigui que, bé, això sí, molt de vent, molt de vent, Fuà. Molt de vent, però mira, mentre no plogui, de moment estic esquivant totes les pluges. Quina sort. Anem parròquia. De 6 quilòmetres he fet el segon port més alt que hi havia i ara ben bé 40 quilòmetres fins al quilòmetre 80 baixadeta i pla. I després ve una petita repujadeta i ja ho tindríem. Bueno, a veure, porto 36 i me'n falten 54, Però els pitjors eren aquests, els 36. Ara és pla i baixadeta, fins el que digui, fins que em faltin 10 quilòmetres que torna a haver-hi una petita pujada. El dia és preciós, terra alta, això, terra alta, oliveres i vinyes. Bé, allà baix, Bot, en uns 5 quilòmetres més o menys. El paisatge és preciós, no sé si ho podeu apreciar, però aquí com uns cingles, molt maco. Doncs vinga, cap a Bot i llavors hi enganxarem l'antiga via del tren. Està sent molt maca aquesta ruta, molt maca. Tot vinyes i vinyes, Ja m'ha tocat seguir aquest. Si ho puc passar. Aquesta vida, si saps xiular... Bueno... Que xulo que és poder fer això. Ara estem al centre de Bot. Vaig a buscar la via verda. Hòstia, cap aquí, cap aquí. L'altre cop vaig fer cap a l'esquerra. Però ja estem aquí a la via verda, Que xulo, Quina passada. Content estic de poder fer això. Pararé un moment per posar les llums perquè recordo que hi ha túnels i tota la història. A veure si
no sé quantes si no plou, perquè està allà, doncs m'agrada gent que s'està posant així. Em deia cap allà i ara em diu, no, que és cap aquí. Pues vinga, dona la volta. La mare que el va parir. A veure, ara... Ara sí que anem bé. Està de la Terra Alta, però no. M'envia cap a Horta de Sant Joan. Ruta de la memòria. Serà de la memòria de la batalla de l'Ebre, etc. Bueno, baixadeta, ja la veieu, baixadeta, a poc, i passem per Caceres, les Olles i Horta de Sant Joan, no ho sé. Que continuem parròquia. Baixes el seient. Que no m'agrada. Joder, quina baixada que em va parir, tu. Ho farem per dintre, a poc. Ui. Mare de Déu. Que la baixadeta. Ara cap a on? Cap aquí. Bueno, més distreta que la via Terrat aquesta serà. Ara, cap a on? Collons. Cap aquí? Cap allà? Que hòstia, tu! Ara ho sabrem. Jo diria que és per aquí. Però també podria ser per aquí. Aviam. Caram, un peu. Pues sembla que és per aquí. Ruta de memòria, vale. Ja cap aquí. Doncs sí, sembla que és cap aquí. Bueno. Quac. Què, com anem? Yo de catalán no tengo ni idea. I castellano sí, ¿no? Castellano sí, y euskera Bueno. también. Euskera, con Euskadi, es que estás una persona calera. Ahora también Es lo único que sé decir, ¿eh? somos extremos, están viendo. Enric. Enric. Exactamente. Ya me lo llamaron muchos años. En tiempo de Franco ya me llamaron muchos años así. Venga, Enrique. Pues bueno, que vaya muy bien. Venga, adeu.
Hola, com es diu aquest poble? Certa. Certa. Vale, gràcies. Ui. Això ha de dinar, No. Que feia molts dies que no dinava. Una caldereta de xai, bona, i després unes botifarres negres. Molt bones. I continua fent molt de vent, però molt de vent. I res, en queden 20 quilòmetres per arribar a Puesto. Nosaltres seran 93 quilòmetres. Però això el calculo jo que amb una horeta i alguna cosa i tindrem enllestit. Doncs vinga, continuem per... Vaig veure un vídeo a YouTube. Es veu que aquestes empreses multinacionals van comprar la patent de totes les plantes de Gers i Tiners d'aquesta part, de València. I ho van patentar. Llavors, ells et venen, per exemple, 20.000 planters. Tu sembres 20.000 planters. I dius, cony, l'any que ve, que faré un injerto i en plantaré més. Doncs aquesta gent, per satèl·lit, veuen si n'has plantat més i et follen viu. Això ho vaig sentir d'un pagès d'aquí, de la terra aquesta. O sigui, em sembla totalment injust. Hòstia, tu. Imagineu quin negoci tenen aquesta gent. Per la resta de la seva vida tindran la patent d'aquestes taronges. Sí, i mandarines. O sigui, sempre hauràs de sembrar i anar a petar amb ells. Amb ells, Quin fàstic. Bé, resulta que m'havia equivocat d'hotel. Bueno, que normal. Doncs estic aquí a Santa Bàrbara. El resum de la taula del dia. Gireu a l'esquerra. Guapíssima, perquè he fet el 90% entre les vies verdes i camí de muntanya, d'asfalt ni un 10%, el paisatge guapo, aquí ja fot molta calor, ja ho trobava a faltar, i l'hotel que he agafat molt guapo, l'únic problema és que la bicicleta la tinc de ser al garatge, estic agafant les alforges i les bateries i tota la parafernàlia i posar-ho a l'habitació i demà al matí hauré de muntar les alforges i baixar-ho cap avall. Parlo de més bé. Doncs demà baixo fins a Vinaròs, que és el primer poble de Castelló, i després passarem pel Delta de l'Ebre i fins a l'Hospitalet de l'Infant, que faré nit amb un càmping, amb un bungalot d'aquests, a veure què tal. I això és la història d'avui. Doncs vinga, demà continuem. I el poble no està malament, és maco. Aquesta és l'església i la plaça de l'Ajuntafems. I hi ha una miqueta d'ambient al carrer. Doncs vinga, fins demà, parròquia.